Aquest matalàs, que té els dies comptats, té una superfície de 3,15 metres quadrats. La seva amplada és 0,6 metres menor que la llargada. Quant fa de llarg? Jo t'ho explico. Intro i comencem. Doncs vinga, anem a resoldre. Mauricio, m'ajudes? Sí? Vinga. Està sempre molt atent, està aprenent moltíssim. Com ja he dit altres vegades, va molt bé fer-se un croquis, un esquema, un gràfic per fer un buidat de les dades. Les podem apuntar aquí, però també les podem apuntar de manera gràfica perquè a vegades això ens ajuda a resoldre millor el problema perquè de manera visual veiem per on van les coses. Ens diu que la superfície d'un matalàs, la superfície i per tant la seva àrea, que ja sabem que l'àrea és la base per l'altura, sí? La superfície del matalàs rectangular de la fotografia és de 3,15 metres quadrats, i per tant aquesta àrea és de 3,15. Això ho tenim. Diu, si l'amplada és 0,6 metres menor que la llargada, quant fa de llarg? Per tant, què ens està preguntant? La llargada. Quina serà la incògnita? La llargada. I per tant, la x, definim que la x serà la llargada. I no només ho escric aquí, sinó que, per veure-ho més clar, agafo i dic que això que és la llargada serà x. I ara he de pensar quines són les altres dades, però en funció de x. Doncs bé, si tinc la llargada, em falta saber quina és l'amplada. Quina serà l'amplada? Home, doncs em diu que l'amplada, espera, escric aquí, amplada. Em diu que l'amplada és 0,6 metres menor que la llargada. Per tant, serà la llargada menys 0,6 metres. Si la llargada és x, doncs tenim que això és x menys 0,6. Menys, perquè això sembla una multiplicació. X menys 0,6. I si voleu, doncs ho apunto aquí. L'amplada és x menys 0,6. Ara el plantejament em sembla que és relativament fàcil. Si sabem que l'àrea és la base per altura, veiem quina és la base, veiem quina és l'altura, doncs apliquem la fórmula de l'àrea i la posem aquí, d'acord? I és que la base x menys 0,6, això és la base, multiplicada per l'altura, que és x, ha de ser igual a 3,15. És un plantejament fàcil, oi que sí? Què hem de fer ara? Ja ho hem dit altres vegades, que aquesta x multiplica en el 0,6 i aquesta x multiplica en aquesta x. Perdó, no és un 0,6, és un menys 0,6. Molt bé, doncs vinga. Començo per aquí. X per x al quadrat. I x per menys 0,6 és menys 0,6 vegades x, igual a 3,15. I ara anem a donar-li la forma de les equacions de segon grau per poder aplicar aquesta fórmula que tenim aquí dalt, que és tan important. Doncs vinga, x al quadrat menys 0,6x. I ara, aquest 3,15 que està aquí sumant, el passo a l'altra banda restant. Menys, que m'equivoco, esborrem, menys, has vist això que xulo? Menys 3,15 és igual a 0. Molt bé. I ara, a tall de recordatori, ja ho sabem, aquest nombre, el coeficient de la x al quadrat, que en aquest cas és 1, i no l'escrivim perquè 1 per x és x, és a, el número que acompanya les x amb exponent 1, aquest coeficient és la lletra b de la fórmula, i aquest número amb el menys inclòs, el signe sempre inclòs, que no té x, és la
C. Molt bé. Aquest 1, tothom sobreentén que és més 1, el que passa és que quan està al començament no el posem. Molt bé, doncs ara, sabent això, ja podem aplicar aquesta fórmula tan important. Vinga, anem a aplicar-la. Diu que x és igual a menys b, per tant, 0,6 en positiu. Més menys. Arrel quadrada de b al quadrat, 0,6 per 0,6 és 0,36. Menys 4 per a, que és 1, per c, que és menys 3,15. I sempre em passa que se'm queda aquí a això. I ara tot això dividit de 2 per a, si voleu poso 2 per 1, que són 2. Molt bé. X és igual a 0,6 més menys l'arrel quadrada de 0,36 i ara menys 4 per menys 3,15 és menys per menys és més, 3 per 4 12 i 4 per 0,15 és 0,6. Molt bé. I tot això dividit de 2. Continuem. X és igual a 0,6 més menys l'arrel quadrada de 12,96. Ho deia bé, 12,96 dividit de 2. I això ens porta a que x és igual a 0,6 més menys, l'arrel quadrada de 12,96 és 3,6 dividit de 2. M'està quedant aquí una mica trepitjat això, Vinga. Això ens donarà dos resultats, que són els següents. Primer resultat. Un és que x és igual a 0,6 més 3,6 dividit de 2. I això, si fem els càlculs, 0,6 més 3,6 són 4,2 i 4,2 dividit de 2 és 2,1. 2,1. I l'altre és que x és igual a 0,6 menys 3,6 dividit de 2. Si faig la resta és menys 3 i menys 3 dividit de 2 és menys 1,5. I aquí, ojo, cuidao, ens torna a passar el mateix que ens havia passat en algun altre problema anterior que havíem resolt. I és que aquesta equació de segon grau, efectivament, té dos resultats, 2,1 i menys 1,5, i els dos resultats són vàlids per a aquesta equació de segon grau. És a dir, que si jo en aquesta equació substitueixo la x per 2,1, 2,1 al quadrat, menys 0,6 per x, menys 3,15 em donarà 0 i serà correcte. I si ho substitueixo pel menys 1,5, menys 1,5 al quadrat, menys 0,6 per menys 1,5, menys 3,15, també em donarà 0. Però encara que siguin les dues solucions vàlides per a aquesta equació, no ho són per al problema. Perquè el problema ens diu, ens pregunta quina és la llargada d'un matalàs, i la llargada d'un matalàs no pot ser menys 1,5, no pot ser una llargada negativa, i per tant el resultat és que la llargada del matalàs escrivim matalàs, no el mateix matalàs que matalàs, és de 2,1 metres. I podríem fer la comprovació, 2,1 menys 0,6 és 1,5 i 1,5 multiplicat per 2,1 per calcular l'àrea em dona 3,15 i per tant el problema l'he fet bé. Aquest era més facilet, oi que sí? Espero que t'hagi servit per aprendre una mica com es resolen els problemes amb equacions de segon grau. Si t'ha agradat, ja ho saps, subscriu-te al canal, fes clic a m'agrada, comparteix el vídeo a les xarxes, per WhatsApp, per Instagram, per on tu vulguis, i ens veiem ben aviat. Adeu.